Votarà no als pressupostos de la Generalitat. El Consell Polític de la Formació es va reunir dissabte passat a Palamós i va acordar fer el possible perquè el govern de Quim Torra no es consolidi. Així de clar. Carles Riera, bon dia. Bon dia. Aquesta és la famosa targeta vermella, ara sí? Aquesta és la targeta vermella, sí, sí. Efectivament. És aquella que va vostè, no, aixecar... ara ja no en el debat de política general, sinó anteriorment, al principi de la legislatura. Nosaltres vam anunciar la targeta vermella en el moment del debat d'investidura. Exacte, en el debat d'investidura. La van tornar a recordar en el de política general... I ara ja la posem sobre la taula. Escolti'm, ni s'asseuran a parlar de pressupostos? No cal que els truquin per entendre'ns? Jo crec que no. Jo crec que en les condicions actuals no cal. És a dir, no cal que ni el govern, ni Junts per Catalunya, ni Esquerra ens truquin per parlar de res que tingui que veure amb el manteniment de l'autonomia. De res. Això vol dir que no cal que els truquin per res? Efectivament. És a dir, si ells el que volen és donar continuïtat a l'autonomia, hi ha una situació d'acatament a l'Estat i de desenvolupament autonòmic, no cal que parlem de res. De res. Ni amb el govern, ni amb Junts per Catalunya, ni amb Esquerra. I, per tant, dels pressupostos, tampoc. Per què? Perquè el pressupost és una eina bàsica, efectivament, per gestionar la situació d'autonomia. Després en podem parlar, si vostè vol, de tots els detalls pels quals nosaltres no entrarem a negociar aquests pressupostos. Però, en general, podem dir que són una eina de gestió de l'autonomia. Nosaltres no vam anar al Parlament per gestionar l'autonomia, sinó la ruptura democràtica amb l'Estat i exercir l'autodeterminació. Veiem que des de ja fa gairebé 6 mesos aquest govern no dona mostres de voluntat de ruptura i d'autodeterminació. Un acatament continu a l'Estat, per tant, ja n'hi ha prou. Hem dit prou, posem la targeta vermella sobre la taula i, per tant, nosaltres no parlarem de res que impliqui col·laborar, contribuir a aquesta governabilitat autonòmica. Per això va en el sentit contrari del que la gent ha decidit democràticament en els darrers mesos. Deixi'm buscar algun exemple concret. Per exemple, si hi ha un acord per tornar a portar al Parlament, per tornar a votar amb alguns canvis les famoses lleis de caràcter social suspeses pel Tribunal Constitucional en els últims anys de govern a Catalunya, aquí la CUP tampoc hi serà. Sembla que hi ha un acord una mica fet, per exemple, per la llei d'emergència habitacional. Nosaltres, com li deia, som al Parlament, no pas per consolidar una situació autonòmica, sinó per fer avançar una situació de ruptura democràtica amb l'Estat i exercir l'autodeterminació. Evidentment, per tant, no col·laborarem, no participarem i, al contrari, ens oposarem a tot allò que sigui sosteniment autonòmic. Altrament, si el Parlament es dona alguna oportunitat, sigui perquè la promovem nosaltres o perquè ens la trobem sobre la taula, de que el Parlament actuï amb sobirania, per tant, desobeint aquelles instruccions de l'Estat, vinguin del govern espanyol o dels tribunals o de la Fiscalia, que limiten la nostra sobirania. I que, a més, tinguin un sentit social, nosaltres, aleshores, valorarem la nostra posició i, tal vegada, hi podrem donar suport. Però sempre en aquest context i en aquesta clau. Però... És a dir, sempre que el que es tracti és de decidir entre la sobirania del Parlament i les limitacions democràtiques que ens vol imposar l'Estat, i sempre que del que es tracti és de guanyar sobirania davant de l'Estat i davant de les empreses de l'IBEX 35, perquè aquest és el problema que tenim, Qui ens resta sobirania és l'Estat i són les empreses de l'IBEX 35 que controlen els nostres recursos. I sempre que això reverteixi en un benefici per a les classes populars i per a la classe treballadora del nostre país. Per veure si l'he entès bé, senyor Riera. Per tant, sense... O sigui, si no es desobeeix... O sigui, a veure si m'explico. Si sense desobeir i en els límits que marca la Constitució es pot obtenir alguna millora per la vida de les persones, la CUP tampoc li donarà suport? Això ho valorarem en cada cas, però nosaltres tenim seriosos dubtes que això sigui possible sense desobeir, i ja ho vam veure a la legislatura passada. Mesures socials molt tímides, no pas gran cosa. L'Estat les tombava per iniciativa del govern i a través del Tribunal Constitucional perquè consideraven que interferien en les competències de l'Estat o que interferien en les lleis de mercat o que perjudicaven a les grans empreses, etcètera, etcètera. Per tant, això ja va quedar demostrat, que per la via autonòmica i de l'obediència a l'Estat no ens mourem de les polítiques de tota la vida, de les polítiques que s'han fet en aquesta autonomia tota la vida, que no han servit ni per avançar cap a la independència ni realment per igualar aquest país tan injust i tan desigual. S'ha posat en contacte algú del govern amb vostès des que dissabte passat es va fer pública aquesta posició de la CUP?
A mi no em consta. No li consta. En absolut. Tot el que hem sentit han estat declaracions públiques i no em consta cap contacte formal ni informal per part del govern. Per tant, el govern de Junts per Catalunya i Esquerra ja ha canviat d'aliats? No ho sabem. Això ho veurem aviat. Tanmateix, a nosaltres ja no ens hi tenien, des de que nosaltres ens vam situar en l'oposició. Nosaltres sempre hem dit tenim un puny ben tancat i posat sobre la taula amb la targeta vermella i tot el que convingui, per deixar clar que nosaltres mai col·laborarem amb un govern ni amb un Parlament que el que faci és anar en contra del que va ser la decisió popular de l'1 d'octubre i del 3 d'octubre. Nosaltres això no ho farem. I el que hem vist en els darrers mesos no és altra cosa que claudicacions, acatements, i vaja, l'últim va ser amb l'espectacle de les suspensions dels diputats i diputades, doncs, que el jutge Llarena se li va acudir suspendre'ls, no? És a dir, és una darrere l'altra, per tant, ja tenim prou evidència de que per aquí no anem enlloc. Per tant, aquesta situació d'aliança que no hi era, doncs ara tampoc hi serà. Deixi'm, ho guardava pel final, però ja que ho ha tret vostè ara, i així no ens ho deixarem. Quina diferència hi ha entre la decisió que s'ha pres a l'Ajuntament de Berga amb l'alcaldessa Montse Venturós i la solució que es va posar sobre la taula al Parlament de Catalunya? Li explico. Mira, en primer lloc, la Montse Venturós va desobeir col·locant l'estelada a l'Ajuntament contra les decisions de la Fiscalia. Va desobeir perquè no es va presentar als jutjats quan la van citar a declarar per dues ocasions. Per tant, són dos actes de desobediència a la Fiscalia i als jutjats. Val? A partir d'aquí, no només la CUP i la Montse Venturós, sinó el conjunt de la candidatura, més les entitats independentistes, els moviments socials de Berga, i això amb el suport i el vistiplau de tots els partits polítics independentistes, decideixen que la nova situació ha de ser aquesta, per la qual la Montse Venturós segueix sent l'alcaldessa, políticament parlant, no simbòlicament, no, políticament parlant, per tant, desenvolupa totes les activitats pròpies polítiques i oficials de l'alcaldia. L'única cosa és que qui signa els documents oficialment és una altra... Com a única cosa és bastant important. Bé, però ella participa com a alcaldessa i reconeguda com a tal i exercint com a tal només perquè ella vulgui, i no només per la seva coalició, sinó pel conjunt de les forces socials. Sí, però no signa justament per garantir que les decisions de l'Ajuntament siguin vàlides jurídicament. No és el mateix que es buscava amb l'acord al Parlament perquè els vots d'aquells diputats que estaven suspesos poguessin ser comptats també jurídicament sense posar en risc el futur de les votacions. Quina diferència hi ha? Una mica més. Miri, en la lògica de la desobediència civil i de la resistència civil, i això Gandhi ho va teoritzar molt bé, hi ha una primera fase que és de denúncia i reivindicació, una segona fase que és de no col·laboració, una tercera fase que és de desobediència i una quarta que és de boicot. Això el mateix Gandhi ho va teoritzar i s'ha aplicat a molts llocs, en el moviment de drets civils als Estats Units i a molts altres llocs. Per tant, hi ha una graduació en el procés de resistència de desobediència civil i en cada moment, en funció de la realitat, s'opta per allò que sembla més eficaç. No? Això és el que ha decidit Berga, insisteixo, no només la CUP i la Montse Venturós, sinó el conjunt dels actors polítics, socials i independentistes. Per tant, nosaltres com a CUP, a nivell nacional, hem de respectar allò que s'ha decidit democràticament a nivell local, i així ho fem. Nosaltres creiem que en el Parlament es podia arribar més lluny, es donaven les condicions per arribar més lluny. I miri, abans de la interlocutòria de Llarena, els diputats i diputades que, per raó de presó o exili, no podien asseure a l'escó, podien delegar el seu vot, d'acord? A partir de la interlocutora de Llarena es pretén que això no sigui possible i s'hagi de fer mitjançant altres fórmules que, des del nostre punt de vista, limiten greument els drets polítics d'aquestes persones i també dels seus electors. I efectes pràctics no és el mateix. Per això no és el mateix. En un cas de delegació de vot es mantenen intactes tots els drets civils i polítics i en l'altre cas no, perquè hi ha una adequació a la suspensió de Llarena i els seus efectes provisionals. Nosaltres pensem que el Parlament es podia arribar més lluny, efectivament, i per això vam votar a favor d'una resolució en què el punt primer deia que no s'acceptaven les suspensions. I, per tant, tot podia continuar com fins aleshores delegant els vots. I vam votar en contra, a diferència de Junts per Catalunya, Esquerra i els Comuns, d'un apartat que s'adequava
a la interlocutora de Llarena i deia que podien nomenar substituts. Clar, si tu nomenes un substitut, vol dir que tu no estàs en la mateixa posició. Sí, però hi ha un substitut firmant també en nom, un alcalde accidental concretament, firmant en nom de Montse Ventura, senyor Riera. Li dic perquè sobre això hi ha molta gent que no acaba d'entendre la posició de la CUP, que és molt exigent amb la desobediència dels altres, i quan li toca amb ell, efectivament... Per això he intentat explicar-ho, jo crec que de la millor manera possible, crec que puc contribuir a fer-ho entendre d'aquesta manera. Està cobrant l'alcaldessa? En aquests moments no està cobrant l'alcaldessa. I això no vol dir que està suspesa i acatant una suspensió? Miri, això vol dir que exerceix la funció d'alcaldessa, malgrat no cobrar. Per tant, més esforç i més compromís i més implicació militant trobo difícil que n'hi pugui haver-hi. Però, en tot cas, és una desobediència política, com vostè deia, no és una desobediència real. Això ho veurem en les properes setmanes i en els propers mesos, quan efectivament exerceixi com a alcaldessa i prengui decisions com a alcaldessa, i això tingui efectes en l'Ajuntament i en la dinàmica de l'Ajuntament. Ho veurem. Jo crec que ens hem d'esperar uns dies i unes setmanes per veure els efectes de la seva actuació política i també la reacció que té l'Estat. Jo crec que això ens permetrà concretar-ho i palpar-ho. I tornarem, doncs, quan... Deixi'm tornar, efectivament, al Consell de dissabte. Es pren aquesta decisió amb quin objectiu? Convocar, és a dir, que es convoquin eleccions, per exemple? És a dir, creu que unes eleccions, la CUP creu que en aquests moments a Catalunya clarificarien la situació? Possiblement ajudarien a clarificar-la, però no tinc la bola de vidre i, per tant, no ho puc assegurar amb certesa. Però possiblement podrien contribuir a clarificar una situació molt confusa. Tanmateix, la CUP Crida Constituent, aquest dissabte, en el Consell Polític, no ha decidit com a objectiu provocar eleccions. No és una decisió que s'hagi pres. Tanmateix, nosaltres tampoc tenim capacitat al Parlament per provocar unes eleccions. No tenim mecanismes o instruments a l'abast parlamentaris per provocar unes eleccions. Això també és important que la gent ho entengui, perquè sovint ens diuen que la CUP provoqui eleccions. Bé, doncs no podem, no tenim eines o instruments per fer-ho. Es poden convocar a partir de dissabte que ve, que serà 27 d'octubre. Per tant, primer no tenim instruments per fer-ho, però en segon lloc tampoc s'ha decidit que aquest era l'objectiu, provocar eleccions. Altrament, nosaltres el que volem és tensionar al màxim, el que volem és emplaçar al màxim la realitat institucional actual. I ho farem sobretot des del carrer. Per tant, el nostre objectiu és, en el present, ara i aquí, confrontar la realitat que ens trobem al davant, mirar de fer evident que amb l'autonomisme no anem enlloc, fer-ho evident, i fer evident que el que cal és seguir per la via unilateral i per la via d'exercir l'autodeterminació. Ara, si el resultat directe o indirecte de la nostra actuació política contribueix a accelerar unes eleccions, per nosaltres això no és cap problema, no és un repte negatiu. Les encararem, i no només perquè les enquestes ens donin uns bons resultats, sinó perquè, efectivament, renovar el mandat, clarificar el mandat, allò, per què està cadascú... En aquests moments això no està clar? En l'anterior convocatòria electoral es va parlar de restitucions, es va parlar de retorns, etcètera, etcètera, i res ha passat. És a dir, va haver-hi, fruit de la situació de la que veníem, uns missatges electorals ambigus, confusos, i que, d'altra banda, després no s'han complert. I, des del nostre punt de vista, l'1 d'octubre i el 3 d'octubre genera un missatge claríssim, i és que amb l'autoorganització popular, amb la mobilització popular i amb la desobediència, amb aquest camí es pot avançar cap a la ruptura democràtica amb l'Estat, cap a l'autodeterminació i cap a la independència. Per tant, cal una actualització dels missatges polítics, dels compromisos polítics i de l'acció política de tothom. Unes eleccions poden contribuir a aquest aclariment i a que tothom es posi al seu lloc i la gent pugui decidir. Mentrestant, nosaltres, des del carrer i des del Parlament, intentarem contribuir a aquesta clarificació i avançar en el sentit de la ruptura i de l'autodeterminació. Ara anirem al carrer. Veurem els escons buits dels quatre diputats de la CUP en el que queda de legislatura? Ara mateix no li puc anticipar encara en concret, perquè aquesta decisió que vam prendre sobre aquesta actitud de boicot a una legislatura autonomista, de no col·laboració, de no participació, és una decisió que, per exemple, molt probablement es plasmarà en que no entrarem a aprovar els pressupostos, però que segurament també tindrà altres expressions. Podria ser que succeeixi el que vostè diu. Podria ser. I què més? Si ens permet, en les properes setmanes, en els propers dies, ho concretarem. Però, sobretot, allò que farem visible, és que el que cal és reactivar, tornar a posar en marxa allò que va ser l'1 d'octubre i el 3 d'octubre.
L'1 d'octubre i el 3 d'octubre demostra que amb desobediència i unilateralitat i amb autoorganització popular és possible el trencament amb l'Estat i és possible avançar cap a l'autodeterminació. És el gran acte de sobirania. Això ho desactiva Puigdemont el 10 d'octubre i ho acaba de desactivar el govern de la Generalitat i Junts per Sí el 28 d'octubre. Des d'aleshores ençà, aquest mandat s'ha anat desactivant i s'ha anat diluint. I per això la gent està tan enfadada i tan molesta i se sent tan traïda i tan frustrada. Per tant, nosaltres el que hem de fer és reactivar aquest potencial enorme d'autoorganització i de mobilització, que és el que tenim clar que ens portarà a les possibilitats d'una nova ruptura amb l'Estat. Nosaltres diem que cal un 9 d'octubre, cal un 9-3 d'octubre, i segurament no només un, sinó més d'un. I això es fa des del carrer, no es fa des de la institució. I des de les poblacions, des de les localitats, des dels municipis. Per tant, nosaltres, diguéssim, retirarem recursos de la institució per col·locar-los en el carrer, en col·laboració amb el moviment independentista. Això vol dir que la CUP convocarà protestes pròpiament, treballarà juntament amb els CDRs, és a dir, això ho tenen... Correcte. És a dir, nosaltres el que pensem és que cal reactivar allò que va ser l'1 d'octubre i el 3 d'octubre i que ara ha quedat diluït per l'acció institucional i per l'acció del govern. És a dir, allò que el poble va aconseguir per baix i va aixecar des de baix, ara resulta que els partits i les institucions ho encadenen i ho tanquen per dalt. Per tant, cal trencar aquest cadenat, cal trencar aquest embut. I això crearà una nova situació, un nou escenari de confrontació amb l'Estat, d'enfrontament amb l'Estat, de desobediència i d'unilateralitat, i esperem que aleshores, efectivament, les institucions s'hi pleguin, s'hi dobleguin una altra vegada. Aquests partits dels quals vostè parla que es tanquen tenen els seus principals dirigents o a la presó o visquin a Brussel·les perquè no poden venir, perquè si no anirien a la presó. Ho dic perquè vostè parla de l'acció dels partits i del govern, però, òbviament, l'actitud de l'Estat i la repressió de l'Estat en aquest sentit a través de presó també hi ha jugat un paper important. Sens dubte, sens dubte. I estem pendents d'aquest judici. Efectivament. I hem de comptar que si tirem endavant i si fem bé les coses, de repressió de l'Estat n'hi haurà més. Però hem de tenir l'esperança i la confiança i hem de saber que aquesta repressió se li girarà a l'Estat en contra, com ha passat sempre en tots els processos d'alliberament nacional. En aquest sentit, de la mateixa manera que nosaltres definim aquest trencament amb el govern, aquesta confrontació amb el govern per la seva naturalesa autonòmica, i considerem que antisocial, a la vegada nosaltres el que sí que tenim és una mà estesa per la unitat antirepressiva. És a dir, sí que cal un treball antirepressiu unitari, cosa que no està resultant fàcil, però això és molt important, que la lluita antirepressiva sigui unitària i, com diu en Jordi Cuixart, o com ha dit recentment altres persones, és important que això es converteixi en un judici a l'Estat, en un judici contra l'Estat, i això requereix mobilització i unitat. Per tant, en aquest sentit, nosaltres és confrontació a l'autonomisme i, per tant, al govern i a les forces polítiques que el duen a terme, no col·laboració amb el que és acatament amb l'Estat, desplaçament a la mobilització popular, agenda social, en parlàvem abans, si em permet un petitíssim parèntesi. Nosaltres, com li deia, el que volem és un trencament democràtic amb l'Estat, però amb el conjunt del règim del 78. I això inclou les grans empreses de l'IBEX 35, que avui tenen la propietat o el control de la majoria dels recursos del nostre país i que l'endemà del 3 d'octubre van decidir que marxaven. Per tant, hem de recuperar el control d'aquests recursos, sinó que tothom s'oblidi de la República, els hem de recuperar i posar-los al servei de la majoria de la gent d'aquest país. En aquest país estem en el punt alt del rànquing de desnonaments. Tenim uns indicadors de pobresa que superen el 20%. Tenim un salari mínim a nivells indecents. Tenim una precarietat laboral enorme, seguim tenint col·lapse a la sanitat pública, seguim pagant escoles de l'Opus amb diners públics. Tot això s'ha d'acabar, amb tot això s'ha de trencar. Aquesta és l'única manera d'avançar de debò cap a la sobirania i cap a l'autodeterminació. Altrament serà impossible, altrament serà impossible. I la CUP té aquesta feina, construir aquesta unitat popular per tal de garantir aquests drets socials que són els que ens permeten construir un país realment amb vocació d'autodeterminar-se i de ser sobirà, i després exercir l'autodeterminació per tal de plasmar això, efectivament, amb l'objectiu de la República i de la independència. Aquest és el nostre objectiu. Per tant, confrontació en tot allò que no sigui això a nivell institucional, treball conjunt amb el moviment popular, amb el moviment social, el moviment independentista al carrer,
i, d'altra banda, unitat en matèria antirepressiva i per tal de reconstruir l'esperit i la pràctica de l'octubre i del 3 d'octubre. Tres coses concretes sobre coses que han passat o que han de passar en els pròxims dies o algunes hores. La CUP va ser convidada a aquesta reunió avui a Waterloo. Sí. Per què no hi va anar o per què no hi ha anat? No hi anem perquè es deriva, jo crec que congruentment i coherentment, de tot el que li acabo d'explicar. A veure, nosaltres el que demanem és que es restitueixi l'esperit de l'octubre, aquesta unitat de desobediència i d'unilateralitat a nivell civil i a nivell institucional que fa possible crear les condicions pel trencament amb l'Estat, per la ruptura autodemocràtica amb l'Estat i exercir l'autodeterminació, no? Per aquesta autotutela dels drets. Això és el que nosaltres plantegem. Això requereix un canvi radical en el comportament del govern i de les majories parlamentàries. Posar l'accent en la mobilització al carrer i en la unitat antirepressiva. Nosaltres, amb el conjunt dels actors socials, dels moviments socials, dels partits polítics, del que volem parlar és d'això, tranquil·lament i serenament d'això. Nosaltres, tot allò que sigui simbolismes, considerem que ja n'hi ha prou. Els símbols sempre van bé, la lluita simbòlica és molt important, però portem anys vivint només de símbols i no de fets. I això porta a una gran frustració. Per tant, nosaltres, de manera general, en allò que sigui fer símbols sense una realitat concreta, no hi participarem. Per tant, nosaltres, en absència d'un acord que avui per avui no és possible, perquè Junts per Catalunya i Esquerra no sembla que estiguin en la línia, en absència d'un acord per la ruptura democràtica amb l'Estat, per la unilateralitat i l'autodeterminació aquí, per reactivar l'1 d'octubre aquí, escolti, nosaltres no podem participar i col·laborar d'altre tipus d'acords o d'iniciatives que considerem que són, una altra vegada, allò d'aurar la píndola, solucions simbòliques sense encarar el problema real. Per tant, el Consell de la República consideren un simbolisme, un fer volar coloms? Clar, escolti'm, si aquí no hi ha ruptura, si aquí no hi ha autodeterminació, el Consell per la República a l'exterior és un element simbòlic. Quin recorregut pot tenir això? En canvi, si tu trenques efectivament amb l'Estat, inicies un procés d'autodeterminació, etcètera, etcètera, aleshores sí que poden tenir utilitat accions a l'exterior d'aquesta tipologia o d'una altra. Però, mentrestant, això és marejar la perdiu, diguéssim. Per tant, és desviar l'atenció. La CUP no li dona suport per entendre's aquesta iniciativa? En aquests moments, nosaltres no ens hi podem implicar perquè ens estem oblidant del tema major. I el Fòrum Cívic i Constituent? Passa el mateix. Escolti'm, a tot arreu, i només cal mirar la història, un procés constituent s'inicia quan tu has trencat amb l'Estat que t'oprimia o que et dominava i has iniciat un procés d'alliberament nacional, sigui des de les institucions recuperades o sigui des d'institucions alternatives i paral·leles que són el nou dipositari de la sobirania popular. Per tant, això és el que hem de fer. Exercir l'autodeterminació, ruptura democràtica amb l'Estat, una institucionalitat nova, alternativa, que ja no sigui l'autonòmica, sinó la que expressa aquesta nova sobirania, i a partir d'aquí procés constituent. I, sens dubte, com a conseqüència de tot això, ja vindran nous moments de referèndums, de plebiscits referendaris, en què, efectivament, tu consolidaràs aquesta autodeterminació, aquesta sobirania, de tal manera que expressaràs la majoria suficient a través d'aquestes consultes referendàries per tal que la comunitat internacional, o com a mínim una part suficient d'ella, et reconegui i tu puguis consolidar el nou Estat. Per tant, entenc que la CUP tampoc la trobarem en el Fòrum Cívic Constituent. De moment no. De moment no. La CUP, òbviament, no té representació al Congrés dels Diputats, per tant, donant suport als pressupostos de Pedro Sánchez, tampoc, no, tampoc la trobarem. Però per la CUP, és a dir, que tant en Junts per Catalunya com Esquerra donin o no donin suport, que està per veure, eh? Sembla que hi ha un procés obert, Pablo Iglesias ha parlat amb Carles Puigdemont, van a veure Oriol Junqueras a la presó. Què canvia si els vots o les abstencions dels partits independentistes falquen el govern de Pedro Sánchez? Miri, com li deia abans, nosaltres ens sembla que tot allò que sigui normalitzar la situació autonòmica i unes relacions autonòmiques amb l'Estat va en contra del que nosaltres defensem i del que pensem que interessa aquest país i defensa la majoria social independentista. Nosaltres creiem que això va
diguéssim, precisament en sentit contrari, entrar en una normalització de relacions democràtiques que permeti consolidar una situació autonòmica i el règim del 78 en la seva normalitat i continuïtat a l'Estat, a l'Ajuntament de Barcelona i a Catalunya. I, en canvi, sembla que s'estigui entrant en aquesta lògica d'acceptar la continuïtat normal del règim en aquests tres llocs i entrar en un mercadeig, fins i tot, en matèria repressiva. No? És a dir, és com si en aquests moments l'autodeterminació i el temps repressiu pugui entrar en un mercadeig a canvi de molles, a canvi de molles. Escolti'm, nosaltres ja ho diem, volem el pa sencer, ho volem tot, perquè creiem que tenim dret i que aquest poble s'ho ha guanyat. Per no tant... entendrien, per tant, vostès que Junts per Catalunya o Esquerra donessin suport a aquests pressupostos? Escolti'm, oi que el govern Sánchez, oi que les institucions de l'Estat han dit que d'autodeterminació ni parlar-ne? Oi que de moment no hem sentit ningú de l'Estat ni el govern Sánchez que digui que alliberarà els presos? Doncs sense exercici de l'autodeterminació i sense alliberament dels presos no es pot parlar de res. Altra cosa és mercadejar amb molles. Carles Riera, gràcies per passar pels matins. Gràcies. Com deia, l'endemà d'un cap de setmana intensa per la CUP en aquest Consell polític i, en fi, veurem cap on es dibuixen els esdeveniments que hagin de venir. Són les 9 i un minut del matí. Pere Bosch, fem repàs el que es publica avui a la premsa, els digitals, no sé si algun vídeo...